Hola, molt bona vesprada. Diu la dita popular que per Santa Cecília, Santa Cecília du la neu a la faldilla. Estes no són imatges d'enguany, són imatges de l'any passat, de Valdelinares, de la zona de Javalambre. Imatges també de l'any passat, estes de Morella. Ahir, l'any passat, van ploure a Morella 38 litres per metre quadrat i entre el dia 22 i 26 més de 100 litres. La situació avui és esta. I és que tenim un cel completament ras, continuem parlant d'anticicló de moment. En el dia d'avui i demà no hi ha canvis destacables, sí que es veuen alguns canvis a partir del cap de setmana i la setmana que ve. L'any passat va passar també el mateix, a partir de novembre començaren a canviar la situació meteorològica. Esperem que els canvis que s'anuncien amb vista este cap de setmana i la pròxima setmana ens porten precipitacions, ara en parlarem, perquè sí que hi ha probabilitat de pluja amb vista al cap de setmana, tot i que serà un front que passarà molt ràpidament, seria el més destacable el que podíem tindre a partir de la setmana que ve. De moment, continuem amb altes pressions, anticicló, i això vol dir que la capa baixa de la troposfera no dispersa de manera molt eficient els contaminants o les partícules o el fum, i tornem a tindre esta capa, esta zona d'inversió. Així veiem que estos dies anticicló l'aire més fred queda a la zona més fonda i tenim com una mena de tap meteorològic, una mena d'etapa atmosfèric, i és l'aire eixe que hi ha més càlid, a una altura al voltant podríem parlar de 500, 800 metres, 1.000 metres que tenim, i que a partir del migdia, amb el calfament del sol en la part superficial, sí que es produeix una barreja, però sempre a primeres hores del dia tenim aquesta situació d'estabilitat i d'inversió tèrmica que afavorís que també hi hagi temperatures més baixes en les zones més fondes que en zones més altes, i que també tota aquesta zona de contaminació, o en aquest cas tots els productes o fum que puga tirar a l'atmosfera, no hi hagi una facilitat per a la dispersió i s'acumule en la capa més baixa. Són aquests dies en els que augmenten els nivells de contaminació en zones urbanes. Demà hem de dir que la situació canvia perquè l'anticicló es retira, vol desplaçar-se cap a la zona del Mediterrani, i ara en parlarem, començarà a dominar el vent de sud-oest i de ponent. Això implicarà que pot millorar la qualitat de l'aire, hi haurà més ventilació i, a més, estem esperant l'arribada d'un front el cap de setmana que podria portar precipitacions. En el dia d'avui, les fotografies mostren la mateixa imatge d'eixa capa d'inversió en zones baixes i un cel ras. Com més ras, com més zones més altes ens trobem. I també hem tingut, ja a hores d'ara, podran veure alguns cirros, estos núvols que estan entrant des del sud, de sud cap a nord, que no són indicadors en aquest cas de precipitació. I si veiem les imatges de satèl·lit, observen tota la península lluny de núvols. Finalment, ja s'han format alguns núvols baixos cap a la mar, no tan densos com ahir comentaven cap a la zona sud, davant del litoral del Golf de València principalment, i els núvols que hem vist en les fotografies de Torrevieja són aquests que apareixen en aquesta zona avançant ràpidament de sud a nord i que al llarg d'esta vesprada afectaran pràcticament tot el territori, però que no porten de moment canvis notables. Repassem algunes temperatures mínimes per veure el que ha passat, i és que ha fet més fred en les zones més fondes, principalment el Toro, una zona fonda però d'altura, 3 graus negatius, a Atxeneta del Maestrat, a 390 metres, 1 grau negatiu, Xóvar tenia 6 positius, Peníscola 7, Castelló 8, i observen Pina, el pic de Santa Bàrbara, a més de 1.300 metres, una mínima de 10 graus. Això vol dir que tenim eixa capa d'aire més temperat, més suau, damunt de nosaltres, i eixa capa es retirarà a partir ja de la setmana que ve. Però això vol dir que en la zona alta hi ha temperatures de nit més altes que les que n'hi ha en les zones baixes, en les valls. Observen a Demuz una mínima de 6 graus negatius, Jalance 2 negatius, Carrícola, el Val d'Albaida, 6 positius, Alzira, València 7, a l'aeroport de València avui han tingut 3 de mínima, per tant una diferència destacable entre la zona urbana i la part exterior, la rodalia, amb aquest efecte d'illa tèrmica o d'efecte de calfament urbà. Observen també a Villena, 4 negatius de mínima, Beniarrés 2 positius, Alacant 8, i destaquen, per exemple, Elche o Torrevieja, on han tingut una mínima de 10 i 11 graus. Les imatges en moviment del satèl·lit Meteosat el que mostren és que la zona de l'anticicló, que s'observa molt bé, delimitada per la massa nuvolosa, té tendència, observen que té tendència a desplaçar-se cap al nord i cap a l'est. A poc, dia a dia, el front que hi ha a l'Atlàntic s'està acostant més cap a nosaltres. Este és el front que avançarà al llarg de demà i després demà i ens arribarà a nosaltres el cap de setmana. Els núvols alts que tenim avui arriben des del nord d'Àfrica, d'esta massa compacta que no porta precipitació. La que és més activa és la que arriba des de l'Atlàntic. De fet, en el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, que mostra l'evolució prevista, l'anticicló tot es desplaça cap a la zona d'Itàlia i Grècia, on l'oratge es presentarà més tranquil els pròxims dies, i arriben fronts des de l'Atlàntic que demà ja tocaran la zona de Galícia. Observen que es formen com a dos borrasques, una profunda cap a la zona nord de les Illes Britàniques i una altra que quedarà situada cap a la zona sud de les Canàries. Entre aquestes dos, el front avançarà i quedarà dividit en dos parts. El cap de setmana quedarem entre, podríem dir, entre dos aigües, i veurem quina de les dues és la que domina, podríem tindre més o menys precipitació. De moment,
El mapa que mestre Marcís, la temperatura de l'aire a uns 1.500 metres d'altura. Color taronja, temperatures més temperades, i el més notable és que s'observa que tenim aquest aire càlid, tot i que de matí fa fred en superfície, en la zona alta tenim aquesta temperatura més suau i té tendència a retirar-se a partir del final de la cap de setmana, inici de la setmana que ve. Seria quan ja tindríem temperatures més baixes de nit i també de dia, perquè de dia, els pròxims dies, continuarem amb temperatures igual o més altes. De fet, demà, amb el vent que bufarà lleugerament de ponent, observen la previsió a València. Demà podríem arribar a 25-26 graus de màxima. Per tant, demà al migdia primaveral es mantindrà divendres cap a les zones litorals temperatures més altes i la baixada de temperatures tornarem a tindre-la diumenge i dilluns, quan tindrem ja un ambient més de tardor o fins i tot podríem qualificar quasi d'hivern l'inici de la setmana que ve. Per tant, no es refien, perquè demà i després demà les temperatures al litoral seran més altes al migdia, però baixaran de manera clara al final del cap de setmana. Probabilitat de que ploga. Demà és molt probable que ploga a la zona oest peninsular i observen com avança la precipitació cap a l'est, però sobretot continuarà a la zona centre i a l'oest de la península. A nosaltres arribaran pluges, però de moment no pareix que seran molt significatives i sobretot pareix la zona més probable seria diumenge. Veiem els mapes de símbols. La situació prevista, dia d'avui, sol amb aquests núvols alts que hem vist en les imatges i en la fotografia de Torrevieja avançant de sud a nord. Les temperatures de moment com ahir, màximes entre els 19 i els 22 graus. Demà augmenten lleugerament les temperatures mínimes i màximes. De matí farà fresca, fred en alguns punts de l'interior, però les temperatures pujaran lleugerament. Bufarà el vent de ponent, de sud-oest, i farà pujar les temperatures, tornem a insistir, principalment litoral de València i d'Alacant, amb temperatures que poden superar els 24 graus de màxima. Cap a Castelló pujaran, però diguem-ne que la pujada serà inferior. Per tant, al migdia de demà, temperatures primaverals al migdia. Divendres, més núvols alts, encara temperatures, podríem dir, paregudes a les de demà en punts del litoral, i ja a partir de dissabte arribaria la part més activa del front, un dia més cobert, baixaran les temperatures cap al nord, començarà a bufar el vent de mestral, i el dia de més probabilitat de ruixats, que en general pareix que seran dèbils, puntualment poden ser moderats, seria diumenge. A dia d'avui pareix que la zona de més probabilitat de pluja seria la província de València, nord d'Alacant. Ja veurem demà què diuen els mapes, perquè el vent no acaba d'apuntar molt favorable. Seria ja a final de diumenge, l'inici de la setmana que ve, quan entraria més vent marítim, de gregal, i les pluges podrien ser un poc més persistents. Però, de moment, quedem en que diumenge és el dia de més probabilitat de ruixats i de temperatures que baixaran de manera clara, sobretot la segona part de diumenge i l'inici de la setmana que ve. Veurem si finalment demà els mapes ens indiquen si la pluja va a més o menys pel que fa diumenge i l'inici de la pròxima setmana. Acabem amb l'apunt del que fa l'eixida de la posta de sol. Demà a Alacant, 7:52, l'eixida de la posta, 10:44. Encara demà es veurà molt bé l'eixida de la posta. Pareix que han vist el cap de setmana, els núvols dominaran. Per fi podem dir que tenim algun canvi meteorològic i l'anticicló es retira cap a l'est i afavorirà que demà, primerament, demà pugen les temperatures, però afavorirà que arriben fronts, de moment de ponent, i alguna precipitació. Acabem amb les imatges i fotografies que vostès ens envien. Moltíssimes gràcies. El correu electrònic, recorden el nou correu, horatge@la8.tv. Moltíssimes gràcies per les imatges com aquestes de l'eixida del sol en forma d'omega que avui s'ha pogut captar en diferents punts del territori, amb aquest fenomen òptic que no és molt senzill de trobar, però que se pot observar. I aquests dies també encara ens arriben imatges de la lluna creixent. Tornem a recordar, ixa llum, la part més brillant de la lluna en aquests dies de creixent, el que veiem és el reflexe del sol en ixa part, però quan veiem la part més fosca, tornem a insistir, el que estem veient realment és llum reflectida de la lluna que li arriba de la Terra. És la llum cendrosa que s'observa molt bé aquests primers dies de lluna creixent. Si volen intentar-ho, encara avui podran observar. Observen com es veu molt bé la part més brillant i la part més fosca també s'arriba a observar. I la llum que arriba d'ahir la reflecteix la lluna, però és que li arriba de la Terra. Amb aquestes infatències i fotografies que agraïm, acabem amb la informació meteorològica a veure si podem confirmar esta nit i demà i aquests canvis han vist al cap de setmana. De moment és tot, passen una molt bona vesprada.